Els serveis d'emergències que gestiona cada comunitat autònoma s'erigeixen com els primers cossos de resposta ràpida front a qualsevol incidència que es puga produir. Al territori valencià, el sistema d'emergències 112 porta 3 dècades funcionant i evolucionant fins al punt de convertir-se en un dels de referència a tota Espanya. Però aquest fet no s'aconsegueix d'altra forma que no siga millorant i optimitzant els recursos i el contacte entre els diferents cossos que composen el servei, entre els que s'inclouen policies, bombers, sanitaris, brigades forestals i un llarg, etc. Tots ells estaran presents al COI els propers 9 i 10 de febrer, degut a les jornades que ha convocat l'Agència de Seguretat i Emergències. L'objectiu no és altre que estretir el contacte entre els diferents cossos dins d'una activitat que es celebrarà en l'entorn de la plaça Alarrac i que inclourà simulacres i actuacions en les que participaran vora 500 efectius i més de 100 vehicles. A més, la idea és portar als escolars de les comarques per a que coneguen el servei d'emergències en la primera jornada, mentre la segona serà oberta al públic, al que es vol informar. Per a fer una espècie d'ensenyar a la ciutadania, triem una ciutat cada any. I en quant havíem pensat en Alcoi, per diverses raons que intentaré explicar-los. Perquè anem on els ajuntaments complixen els deures, tenen els seus planejaments d'emergència desenvolupats, tenen infraestructura per a donar resposta qualificada i quantificada, tenen la capacitat de tindre al seu municipi algun dolor de cap, algun siniestro, alguna emergència, i tenen una infraestructura de funcionarial preparada al voltant de protecció civil i de l'emergència. I això ho té la ciutat d'Alcoi, probablement sigui de les ciutats més completes en la seva resposta. Mostrar tots els recursos que n'hi ha a la comunitat valenciana vinculat a la seguretat i a l'emergència, i també una oportunitat per agrair la gran tasca que tots els professionals, tots els col·lectius fan dia a dia per a que el nostre país siga més segur i que davant de qualsevol catàstrofe n'hi hagi una resposta ràpida, que malauradament en Alcoi hem tingut que fer ús en nombroses ocasions, ja sigui per inundacions, ja sigui per incendis, d'aquests recursos. Una jornada de portes obertes a tota la ciutadania, però també el que busquem és, en temps de pau, que tots els serveis d'emergència es puguin confraternitzar. Entonces, estan tots els serveis. Què se pot voler? Pues, els camions que participen en emergència, la gent que participa en emergència, les ferramentes que utilitzen, també hi anirà gossos de rescat. El director general d'Emergències ha aprofitat per a confirmar també la posada en marxa de les brigades forestals destinades a localitats interiors valencianes amb poca població. Aquesta mesura es du a terme gràcies a les subvencions del Servef i compleix una triple funció. D'una banda, es dona treball i es forma a brigadistes per un període d'entre 6 i 8 mesos. Per altra, s'augmenta el grau de protecció i la capacitat de resposta a aquestes zones en cas d'incendi forestal. I una tercera que afavoreix el repoblament de zones que pateixen pèrdua poblacional. El procés de contractació de personal per part dels ajuntaments ja està en marxa. Ja està feta la subvenció als ajuntaments, l'adjudicació, i el que estem fent nosaltres és totes les qüestions de formació, de donar-les material. És molt important que per treballar a la muntanya tinguin una formació adequada i un equipament adequat. En aquest moment algunes ja estan començant a treballar, però també depèn de la seva incorporació i de la seva formació. Però ja estan en forma, el que passa que cal tindre en compte que és un procés que ha de tindre totes les garanties que puguem treballar amb tota la seguretat. Està prou contenta, perquè jo crec que era una pràctica, ja ho intentarem fer l'any passat, però no vaig a culpabilitzar a ningú, però darrere hi ha algú que no entenia aquesta mesura. Tot el que ve de Madrid sempre és molt de fred i probablement el valencià nostre no l'entenia. Ara l'entès, es toca a mi. Les brigades forestals de repoblament estan dotades amb 12 milions d'euros per la Generalitat i arribaran a 214 pobles.